Sense Espart ni Masó, ja lesionats des de la setmana passada, i ara també sense Pedro del Campo i el porter titular Pol Ballester. Quatre puntals de l'equip que no podran ajudar la Unió Esportiva Olot Andorra en un partit vital per als garrotxins, que encara no saben el que és guanyar, i amb tan sols dos punts necessiten un bon resultat per sortir del pou. L'Olot haurà de remar contra corrent per superar una situació molt complicada, però Garrido no es deixa intimidar. A mi em motiven aquesta situació, ja les hem viscudes, i hem demostrat que són capaços de sortir de situacions similars, per tant, bueno. Al davant, un Andorra que no està complint amb les altes expectatives generades, però amb un potencial ofensiu enorme. Carlos Martínez i companyia formen un atac molt perillós. Que vol jugar, que vol ser competitiu a través de tindre la pilota, de ser molt ofensius, fa un desplegament important a nivell ofensiu i que té aquesta ambició d'arribar pronte a la Lliga de Futbol Professional, crec que és evident. Garrido, com sempre, es vol preocupar dels seus i posa accent en el treball defensiu per executar millor les transicions. En aquests moments en què pot ser que descuidàvem una mica massa la zona defensiva i estem treballant-lo. Tot i les baixes i la situació complicada a la taula, l'Olot espera treure un bon resultat en la seva visita en camp. El partit serà dissabte a partir de les 5 de la tarda a Prada de Moles.